El cinema Esbarjo Verdi de Cardedeu està resistint la crisi que pateixen les sales d'exhibició. Amb una sessió diària de dijous a diumenge, aquest cinema ha mantingut l'assistència a les seves butaques. Des de fa dos anys, la relació amb els cinemes Verdi es fonamenta únicament amb la marca comercial de la sala, ja que la programació i la distribució es gestiona des de la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Cardedeu. Als inicis nostres hem mantingut una miqueta la seva línia, però també amb coneixement de quin és el nostre públic i quins són els interessos. ¿Vale? Perquè de vegades Verdi ha tingut pel·lícules que els han funcionat molt bé en ells, que no han funcionat, amb una sessió setmanal doncs, també fa complicat de vegades mantenir sempre un mateix nivell de qualitat de les pel·lícules, no? Perquè clar, depèn una miqueta del que hi ha al mercat. Les pel·lícules que han aconseguit més recaptació del 2014 han estat El abuelo que saltó por la ventana y se largó, La plaga i Blue Jasmine. Aquest cap de setmana, la sala projecta Jimmy's Hall, del cineasta anglès Ken Loach.